El grup de teatre La Barretina us presenta una manera de passar els Nadals diferents. Us hem volgut oferir unes escenes dels pastorets catalans, gravats al complex natural que disposa la Fundació El Solà, a la partida dels Canyerets. Esperem de bon grat que us plagui la vinentesa. El grup de teatre La Barretina us felicita els Nadals i que l'any que ve sigui millor que este. Poble de la Fatarella, fins sempre i salut! Llegué por fin a mi imperio después de larga jornada, con nuevas poco agradables, pues son nuevas de desgracia. Imperio dicho, y no es esta la más propia palabra, pues presento que muy pronto se acabará nuestra raza. Si de Daniel a Isaías las profecías dictadas de largo tiempo que esperan los pueblos con vivas ansias llegarán a resultar ciertas, nuestro poder y arrogancia pronto se vería convertido en vil polvo, en humo, en nada. La rabia que me corroe es de los perros la rabia, cuando se ven acosados por la sed que los abrasa. La sed que tengo es de sangre, y solo con sangre se calma el fuego que arde en mi pecho que está pidiendo venganza. ¡Luzbel! ¡Acude a mi voz! Satán está de llegada y no hay tiempo que perder. Aquí me tienes. De voces son estas de tu demanda que perturban mi sosiego. ¿Por qué con faz alterada y nerviosa te contemplo? ¿Qué peligros son los que amenazan nuestro inmenso poderío que nadie venció en batalla? El más horrendo de todos, el que con segura planta y poderosa fuerza contra nosotros avanza, el que nunca fue vencido, el de mayor resonancia, el que transformará al mundo, el que nuestra vida acaba. ¿Acabarás de una vez abultándome desgracias? Nada bulto, no exagero. Pruebas poseo sobradas, adquiridas por mis paseos en la tierra. Dilas, habla, ¿qué ocurre? De una mujer nacerá un niño, y su palabra será la de Dios, su padre. No digas más, calla. ¿Conoces tú a esta mujer? Si a descubrir su morada hubiese llegado, ¿crees que ante ti me hallara en aras de mi venganza? ¿Verdad dices? Que es preciso que con nuestro poder y maña descubrir la morada donde esta mujer se oculta, que nuestro imperio amenaza. Es preciso destruirla. Guerra hasta el fin de su raza. ¡Guerra! ¡Vamos! Un llop, dos llops, tres llops volien prendre'm unes ovelles, més jo vaig allunyar-los a cops de pedra, a cops de pedra. Llavors mos ve la Covid. Ai, quina angúnia! Manol, A ver si trauen pronte una vacuna. Per això és que jo tracto llops i Covid. Llops i Covid, a cops de roc, a cops de roc. Oi, Manol! L'amic Borrego canta com una granota. Mai no hauria dit que tingués tan bona veu. Aquí estaré de primera.
Com que faig més bé aquells, en 4 passos los he avançat mitja hora. Oh! Ai. Porto lo sarro ple. Manoi! De xeixa. Nous. 2 manzanes. Ai. I la bota plena. Ja ho dèiem un dia, jo ja. Més val anar sol que mal acompanyat. Aquí, sense repartir-ho en ningú, faré la gran manducatòria. Oh, ànsia, quina teca! Ai. Jo que porto el sarro buit i fins i tot m'he descuidat la bota. Veiem si puc fer de gat. Bueno, començaré pels borreus. Ai, on estan? Si em pensava que els havia deixat aquí. Ai, no hi són, Pues va. Me menjaré les anous. Tampoc no hi són. On són? Pues me les hauré menjat també. No, en les clasques i tot. No. Pues farem un trago, a veure si veig més clar. La bota. Tampoc la bota. Això és art de bruixeria. Això no pot ser. Això. Pillet! Tu ets el lladre de la meva vida. De quina vida? De la dels meus aliments. Que no ho saps, que sense menjar no es pot viure. Oh, i tant, i sense beure tampoc. Carquinyoli, treu tot el que m'has pres si no vols que et faiga agafar. Agafar-me? Per qui? Per lladre, per la meva autoritat. No tens testimonis per a dir-ho, Sí que en tinc, sí. Au, treu tot el que m'has pres. Mira. Per què no et penses que et vull matar de fam? Ens partirem la meua minestra. Quina minestra? La meua. Quina? Si tot això que portes aquí dins és meu. Ho sents? És meu. Meu. Que m'ho diu lo gat, meu. I no té res seu. Gràcies que li donguin. Carquinyoli, no em faltos a l'autoritat perquè... Au, deixa't estar d'autoritat i menja, que ja ho sabem que és patigana. Pastores, amigos míos, ¿os olvidéis indicarme dónde se halla María? Què diu, bon home? María, ¿dónde mora? La mora Maria. No en conec cap de mora. No. ¿Ignoráis su albergue? Es cosa inaudita vuestra grasa ignorancia. Com parla? Què l'entens tu, Carquinyoli? Gent ni gota, jo. ¿Queréis o no contestarme? Si no sapamos lo que nos dice. Pregunto por María, La Marieta de Caltòfol? la doncella por el Señor elegida, designada para... Lejía? No serà pas lejía de rentar la roba, això, Carquinyoli. No ho sé. Miserables. Mestre, que el miserable ho seràs tu, que jo sóc l'alcalde. I jo el secretario. ¿Osáis burlaros de mí? ¿Osáis? Me sembla que ens ha dit ossos. Ai, i tant que mos ho ha dit tu, i 2 vegades que mos ho ha dit tu. Ara veuràs tu. Senyor, que no sabem qui sou. Si vol que li responguem a les seues preguntes, pregunti planament i li contestarem de la millor manera que sapiguem. Això mateix. Gentuza vil, miserables gusanos. Gusanos. Què saps què vol dir això de gusanos? Gusanos. Jo diria que són cucs, tu. Pues no, jo no en tinc de cucs, que no en menjo de dolç. Que tampoc manzana. ¿Terminaréis o no? Sepamos por fin dónde mora María. Aquí no sepamos nadie lo que nos dice. ¿Termináis vuestro conciliábulo? Separos por fin dónde se halla María. Aquí, xiquet.
No sabem nada de lo que nos parlas. Por vuestras bofas vais a ser víctimes de mi furor. De més enfadats n'han vist i no m'ho han fet de por. No, escolta'm, borrego, vine. Què hi ha, Carquinyoli? Mira, que jo ja fa rato que sento lo de socarrim. Sí que és veritat. ¿Qué es esto? ¿Qué hacéis? Es que sentimos por todo de socarrimo. I com a alcalde que sóc, et mano que mos digues qui ets i què has vingut a fer aquí al poble. ¡Verlo! Ja ho sabíem, que no eres res de bo! ¡Ver! ¡Secretos despojos! ¡Detente, Luzbel! Ya sé dónde se halla María. ¡No voy a extender el mal! Naixerà d'una donzella un nin amb cabell ros i de rostre tan formós que amb ningú tindrà parella. Ell serà el verdader diví, el que assenyalarà el camí de totes les alegries. De sa mare virginal tindrà el seu consol amb la llar del sol que passa sense s'assenya. Quina dolcesa sento en aquestes paraules. El goig que sento al llegir-les és més gran cada vegada. Ditjosa aquella donzella que de l'infància era mare. Ditjosa, feliç 1000 voltes, la que per divina gràcia i per l'obra del Senyor de tal llum serà l'albada. Oh Senyor Déu eternal, el qui adora la meva ànima i venera amb tanta fe, dona'm la plena esperança que la dona escollida per gaudir de dicha tanta pugui prontament conèixer. Vull jo besar ses petjades i seguir-la com a esclava en el seu deslliurament quan sigui l'hora arribada. Dona'm, Senyor, ai tal goig que aquesta serva t'emana. Déu te salvi, dona vella, Déu te salvi, dona santa. Ell m'envia per a dir-te, sense mancament de cap mena, que tu ets la dona escollida per ser aquest nin mare. Jesús l'anomenaràs. Sols aquest nom ja m'encanta. Querubins formosos, àngels celestials, baixeu a la terra i entoneu un cant de glòria a Maria, que mare serà per obra i per gràcia de l'Esperit Sant. Terminará vuestra vida. Terra calenta! No s'hi deuen fer pas bolets aquí! ¿Qué dices? Que no s'hi deuen fer pas boletos! No comprendo. Usted lo interpreta per un que un sátigo. Ahora daré orden para que aviven las calderas para asaros vivos. Quines calderes! Estas, ¡Ay, que no les del Pere Botero! las mismas. ¡Ay, ja n'havia Ja sentit n'havia parlar! sentit a parlar ja, però no pensava que fossin així! Carquinyoli, que mos fregiran com a bunyols! Tu rai, que jo Que sóc jo! alcalde Bunyol, Carquinyoli, no insultis la meva autoritat si no vols que et faig agafar! M'has agafat del que no estic, ja! ¿Qué estás charlando? ¿Qué decís? Decíamos que si no nos deslligabas una mica, te diríamos una cosa que te gustaría muy. Sí. ¿Qué cosa es esa? Primeramente decíamos, Veamos. és poc això. Val més poc que res, tu. Deixa'm fer. Tu ves fent, i jo faré el seu. Vosaltres, segons vaig veient, busqueu a la Marieta, oi? No comprendo del todo bien. Sigue hablando. Vosaltres, si que us diu un detall. Eres coscote, Con brazos y cames y con gestos y gesticulaciones nos entendrás mejor. Continuad. Que la Marieta està... ¿Dónde está? Està... dintre la seva pell està la seva... ¿Os mozáis de mí? No, mo puc. Pura veritat, de la seva pell la trobaràs. Dejad de voltear, que me mareáis. Pues, deslíganos del todo. I no
voltearemos! ¡Veamos! Uy, ya estem sueltos, tu. Ya estáis sueltos. Ara respiro. Oh, jo també, xica. No puc més. Es inútil que penséis en huir, pues tenemos centinelas por todos los lados, que no os dejarán dar ni un paso. Ja ho veig, ja que mos gripen esto. Malament. Sepamos dónde está María. Pues la Marieta està... ¿Dónde está? Oh, ja li han dit una vegada, home, dintre la seva pell la trobaràs, la Marieta. ¡Os mofáis de mí! No mofem, que li diem la pura veritat, que dins de la seva pell la trobarà la Marieta. Miserables, juzguem determinar la pena que debéis sufrir. No puede tardar en estar de vuelta. Oh, per naltres que doni tantes voltes com vulgui. Sí, que doni voltes fins que li diguessin prou. ¡Aquí está! Vengo furioso. Nada he conseguido del intento contra María. La protección y el poder del ángel Miguel es poderosa. Otro rojo de la siete cabezas. Hosti, diu! Has sentit, borrego? 7 cues, ha dit. 7 cabezas. Oh, i ara 7 cabezas! I que no deuen ser pas ball, estes cabezas. És natural, la cua per cabeza. Està donat als dimonis, aquest, eh? Com que ell és lo capità de tots, lo més gros, és lo que ho mane tot. Escolta, i tu com a alcalde no hi pots fer res? Que no és del meu territori, és de l'infern. He de descargar mi furia contra el primero que se me ponga delante. ¿Quiénes son estos? Los pastores. ¡Al fuego con ellos! Ah, tu! No bufos, que te encendrás més lo foc! Yo creo que ellos saben dónde positivamente se alberga María. Pues arranquemos el secreto con el poder de nuestros tormentos. Això pinta molt malament, borrego. Con lo que chumbo pinta. Pastores. Ens crida. No li tornem resposta. Pastores! A l'altra porta. Pastores, ¿estáis sordos? ¿Qué dice? ¿Os habéis vuelto sordos? Ai, sordos i puts, som oncle. ¿Mudian raones? Hosti, m'has escapat. Vosotros seguramente sois sabedores del que se halla María. ¿No es así? Pues bien, si nos decís su secreto, no solamente tendréis todo lo que necesitéis, ahora seré felices. El sents, borrego? Diu que mos farà feliços. Feliz vol dir ximple. Os daré oro, tanto oro como ambicionéis. Vuestro poderío en la tierra será inmenso. Ningún pastor podrá igualarse a vosotros, pues podréis vivir ricamente sin trabajar. Hosti, viure sense treballar, bona feina és aquesta. Si fos veritat. ¿Qué contestáis a lo que os digo? Que sí. ¿Qué decís? Que sí. Que no. Que no. Que ja ho veurem. Que ja ho rumiarem. A no ser. ¿Qué galimatías es este? La tia de qui diu? Terminemos. 15 minutos os concedo para determinaros. Si al cabo de un cuarto de hora no contestáis, moriréis achicharrados. Y no penséis en mí. Ai, borrego, marxem ara que se n'han anat una mica. Sí. El lloc se'ls veu. Què es deuen haver fet? Els jocs se'ls han menjat. Boi vestits? Jo diria que sí. No ho crec. Veus ni rius ni morts. Justament perquè això és, jo penso que deuen estar detinguts per força en algun lloc llunyà d'aquí. Oh, sí, ben segur que deu ser això. perquè de llum se'l senti. Per a que mos entenguin millor, estireia més bé que els cridéssim a brams d'ase, que no vols que mos entenen millor? Sí que és veritat. Sí. Pastor! Sí que ho són. Cridem-los.
veniu? Valga'm Sant Patatim i Sant Patatam! Abogats de trencs i nyanyos! Ja hem arribat! Per fi! Però d'on veniu? De l'infern, de l'infern! D'allà molt lluny! D'allà. D'allà. Ai, borrego, quines banyes que dus! Jo a Banyes, on? Sí! No porten tot les morts! Arranca de les mascarquinyoli! Me deuen haver sortit corrent perquè no me n'he donat compte! Arrenca de les! La fila que fas! Arrenca de les! I tu, esta coa? Una cua! Esta! Diu la porten tots los micos! No. Primer arrenquem tu les banyes. Feu un estenalles. No cal, que los guixals ja en tinc prou. Aguanteu! Costa el cap. Vine cap aquí. Oh, que em faràs molt mal! Em faràs molt mal! Que m'has fet molt mal! Una! Anem Ara l'altra! Vine cap aquí. Ai, que em faràs molt mal! Les dos! Quin descans! Me'n faré un penjarrobes a casa. Vinga, ara jo la cua, nois! Sí. Vinga, Agafa't! On te pots agafar? Aquí mateix. Ara, A la una! a les Mira, en aquests lligam de 7 cames t'hi podràs fer un cercapous. Porta. I a tot això, gendre, què podem saber d'on veniu? Ai, escolteu, que us ho direm cantant. A l'infern hi ha unes calderes que s'hi poden coure bous. Puig hi caben 100 quarteres de mongetes i cigrons. I el foc que les alimenta, sabeu quina llengua és? La llenya dels renegaires, perquè tots van a l'infern. Qui no vulgui treure aquest bon cantar, pot anar-ho a veure i es convencerà. Allà a l'infern dels dimonis, de tanta calor que hi fa, per molt que corren i saltin, cap d'ells veureu suar. I sabeu per què no suen, tot i fent calor en excés, perquè no els cal pagar el vitres, que és lo que fa suar més. Qui no vulgui creure aquest bon cantar, pot anar-ho a veure i es convencerà. És aquesta claror. Fins hasta aquí arriba, borrego. Un àngel! Un àngel del cel! Per ordre de Déu gloriosa us porto una bona nova que a tots us farà feliç. De saber que Messies de tan llarg temps pres ufanosa vida en un portal de Belén. Per arribar on estava, una estrella us guiarà. Seguiu el camí, podreu tots anar. Feliç nova és la que mos portes. Anirem tots cap a Belén. Ara, cadascú per casa seua, que s'agafa un oferiment. Molt bé. Vinga, anem-hi sense perdre temps. Vinga, Anem així, sense perdre temps. anem-hi cantant la nostra salutació. Pastors esperes, anem a Belén, que és nat en la terra de l'Omnipotent. Allà grans prodigis, pastors trobarem. Anem pastorets, anem a Belén, Jesús al pessebre de la luna. Confiesas tu hierro, viéndote como un perro en una cadena ceñido. Caíste de tu poder por orgullo desusado. Tu osadía no ha logrado ni un punto al cielo vencer. ¿Qué esperas? Fracasado totalmente. ¿Pero que no ves que tu misma gente se burla de tu impotencia? Inútil es que jamás vuelvas a erguir la cabeza. Por tu probada torpeza, nunca más triunfarás. Vencido estoy. Vencido estoy, bien lo veo, mas ya no te desafío. Y en tu bondad confío para conseguir un deseo. Si deseas hacer bien, yo en vano tu voz la implora. Dame libre una hora para llegar a Belén, donde dicen que ha nacido el Mesías esperado, a tiempo profetizado y por mí nunca creído.
Deseo yo mismo ver la verdad de este portento. Si es cierto su nacimiento, me rendiré a su poder. ¿No crees en la palabra que te doy? De haber nacido un niño Dios, convertido en el hombre que dichas labra. Cuando lo vea, seguro que él es el Dios verdadero. Yo mismo seré el primero en rendirme, lo juro. Sé que no es este tu intento, pues siempre juraste en vano, demostrándote inhumano a todo buen sentimiento. Pero ya que así al fin delira, tu mente en torpes antojos, contémplalo al fin tus ojos, sin moverte de aquí. Aquí tienes al naciente, solo hermoso que ilumina el mundo. Su faz divina, contémplala sonriente. Él es el solo poder, el orbe que ha de gobernar. ¿Te atreverás a negar la realidad de ese ser? ¡Maldición! Él es la dicha esperada. Mi poder se vuelve nada. Ciertas mis desdichas son. ¡De rodillas! No, Miguel. No humilles más mi altivez. ¿Lo juraste? Sí, tal vez, pero no delante de él. Nunca fuiste consecuente. Solo cual falsario brillas. De rodillas, y al suelo tu altiva frente. ¡Oh, rabia! Que un niño sea el que detiene mis pasos. No admito yo este fracaso. Muerte mis manos se vean. ¡Ay de mí! Que es vano intento el valerme de mis brazos. ¿Quién me oprime en fuertes lazos? Es el castigo del cielo. Ya que no encuentro sostén y es mi desdichas infinita, ya trágame tierra maldita por siempre jamás. Déu el Senyor de cels i terres, per a rendir-te homenatge, per a adorar-te, ja s'han posat els pastors fidels als teus designis en camí. Aviat seran aquí, gloriosos i dichosos per la teva esperada i arribada al món. Anem a Belém, que és nat en la terra de l'Omnipotent. Allà grans prodigis pastors trobarem. Anem sense peresa, pastors, anem sense peresa, pastors a Belém. Que el son i la gaita i el tamborilet, anem sense pastors a Belém. Ja hem arribat a Belém. Ja som davant de l'infant Jesús. Cadascú de nosaltres li farem l'oferiment. Tu, Borrego, com a alcalde, has de ser el primer, oi que sí? No, oi que no? Jo he de ser el darrer. Burro, per fer més efecte. Tu vols ser el darrer burro? El primer savi sóc. Mira, cadascú que faci l'ofrena que li vulgui donar a Jesuset. Ja podeu començar com vulguéssiu. Nosaltres oferim aquestes geretes de mel i mató. Bona pensada, noies. Més ho serà el que jo li donaré. Pan gloriós que ha vengut al món per redimir-nos, oferiu serveis de la meva humil ofrena. Ben fets s'aniran. Molt bé, molt bé. En lo pa hi podrà fer sopes. I tant, i tant, i tant. Ara em diu toca a mi, oi? Encara us toqueu altres? Jo crec que està plaçada per a fer calentoneta a l'infantó. Yo le ofereixo este cistell de pegalones acabades de... Pegaloses. Ara em diu toca a mi, oi? A veure què li dones tu, animal. Doncs jo li haguera oferit una cullereta, però me l'he deixat. Però mira, li deixo el sarró per quan siga gran.
Home, que no vols que s'hi podrà fotre ell dins d'este sarró, que és massa petit? Per quan serà gran, ja ho he dit. Ara et deu tocar a tu, oi? Sí. Bueno, pues venga, que mos se farà de nit, ve que és que li vols donar Pues tu. jo li oferiré una cosa que ningú dels que esteu aquí ha pensat. Ningú. Quina cosa és? Sí, és una cosa que és lo tot del tot. Ja hi tornes, però dis quina cosa és? Sí, una barretina catalana, que és lo símbol de la nostra terra. Visca! Visca, sí. La barretina catalana, que com a Rosella Ufana, pels camps de blat s'endevina. Sa rojor dona resposta de llarga vida i ferm vol, roenta com és el sol que mai va la posta. Mai la rojor no perdrà, mai no serà destenyida, puig que per donar-li vida nostra sang l'enrogirà. Els pastorets tots contents fem aquests oferiments i vol dir que el lliure... Visca, borrego! M'has convençut. Xoca! Sembla estrany que sigues tan ruc, sigues tan sa. I ara, per donar més alegries a l'infantó, fem un rotllo i ballem la sardana dels pastors. La sardana, la que ballen els pastors, és de totes les sardanes la millor de les millors. És de totes les sardanes la millor de les millors. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Veieu que en acabar tot s'ha solucionat, però ens han fet patir fins a l'escena final. Ja veieu quina fila que fan tots al portal, s'abracen uns i altres de feliços que estan. Però què passarà ara? La història de